plaga. La tristesa i la riquesa de l'espècie humana. Un puto virus per la mar i terres la nostra presència. Ens creiem que de la terra som essència. Paisatges que mai no veurem. Sobreexplotació d'aquests per la riquesa. Ens carreguem la bellesa d'un fons que seria etern. Espècies extingides per la humanitat. Com més sagni la terra més ens donarà. Tot i que plori no la sabrem escoltar. I arribarà el segon en què se'ns farà tard. Però ell va vindre cap a una reflexió, pare. Si no sabem ni saludar entre nosaltres, si no sabem ni qui som ni cap a on anem, comparant els jocs que pot innecessàries. Si més arrencar el mogut per els diners, cegats per l'amor i l'odi d'un mateix, creient en la vana il·lusió de tots els reis, que la moneda controla tots els papers. Què més arrencarà abans que el caos sigui immediat? Què més arrencarà? Les plantes secaran i els rius tots moriran. Què més arrencarà? El cor de la terra està obert i ningú el podrà tancar. Què més arrencarà? L'herència que deixem, el món que estem volant. Cada dia tot respira més accelerat. Més ambició, més producció i paisatges morts. Set de poder que no s'acaba ni s'acabarà. I amb les mans i no són prou per poder-ho frenar. I la impotència va creixent en el teu interior. No pots fer res, fes un esforç, un món que serà mort. Ho entens com no es pots importar. No queda un altre que desfogar-te cridar. Què més arrencarà?